Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Falten 2 minuts per 8:45 de la nit en directe a Sants 3 Ràdio al Districte Esportiu, i avui tenim un convidat que ens fa molta il·lusió saludar aquí als estudis, que és el fundador del programa, el Jordi Sunyer, i actual president del Mercat Nou. Jordi, bon vespre, benvingut. Bon vespre, gràcies. Com estem? Bé, molt content. M'ha fet molta il·lusió aquesta convidada i a veure què us puc explicar. Doncs vinga, comencem repassant els inicis del Districte Esportiu. D'on neix, Jordi, la idea de fer un programa d'esports a Sants 3 Ràdio? Bé, si parlem dels inicis, doncs neix de casualitat, en el sentit doncs, que, com bé saben els oients habituals, l'emissora neix a casa del nostre director, de l'Oleguer, i els companys que anàvem els divendres després de l'escola a casa seva, doncs ens oferim, el Jordi Rubio i l'Àlex decideixen fer un programa de cinema i jo li dic si vol fer que faci un programa d'esports, bàsicament. I no vas trigar en acceptar-ho? I l'Oleguer va dir que sí, que endavant. Aleshores, doncs, a la tarda del divendres anàvem cap allà, anàvem l'Àlex, el Jordi i jo, ells feien el programa de cinema que és de Cosí Cosà i jo feia el Sants Esport. Primer doncs, a Sants Esport, després tot l'esport, no? fins que vam venir cap aquí, cap al campanar, vam anar evolucionant, va haver algun que altre programa més i el primer programa així més seriós ja va ser l'Esportivament Parlant. L'Esportivament Parlant ja va durar 2-3 temporades i ja va començar a agafar allò més serietat, fins que arribem a la conclusió que l'esport s'havia d'ampliar a tot el districte, que també una miqueta és l'evolució que fa l'emissora de passar de cobrir Sants Hostafrancs i la Bordeta, no? Doncs també comencem a cobrir el districte i va lligat de la mà dels esports. Una miqueta els esports hem fet d'esquer, no? per introduir-nos, i arrel doncs, de la meva relació a nivell esportiu amb les entitats del barri, tant a nivell de futbol sobretot com amb altres entitats, doncs també, com que coneixíem una mica el teixit associatiu a nivell esportiu, doncs també vam anar creixent i evidentment doncs, tots els companys i companyes que han anat ajudant i han anat col·laborant i han anat participant dels diferents programes doncs han fet que això es vagi fent gran, vull dir que fins que heu agafat el relleu. Un resum de 2 minuts de 20 anys d'història. Tornem als principis. Això explicava un petit Jordi Sunyer que feia a Sants 3 Ràdio. Soc amic de l'Oleguer des de petit i bé, que aquest any l'Oleguer em va dir doncs, que havia arreglat la ràdio i tot, i un dia vaig venir per veure com estava la ràdio i em va agafar per fer un programa d'esports, que és el que faig ara, Esportivament Parlant, i després em va agafar també per fer la veu de Sants 3 Ràdio. Déu-n'hi-do. Duríssim, això. Això és molt greu, Això és un cop molt greu, això, Són els inicis d'aquest programa. Què era el més complicat, Jordi? Tornem ja al Sants Esport, parlant just dels primers passos del districte esportiu, el més difícil de poder cultivar aquest programa a la prehistòria, podríem dir, de la ràdio. Home, pensa que teníem 14-15 anys i al final el que fèiem era agafar el diari i anar repassant resultats i una miqueta doncs fèiem primera divisió, fèiem els esports grans, clar. Un cop ja vam començar a veure que allò no tenia cap mena de sentit, perquè això ja ho feien altres emissores, vam intentar doncs, a través també del diari, el típic, agafar el diari del dilluns, no? Guardar-lo pel divendres i repassar els resultats dels nostres equips del barri, no? Llavors doncs, ja vam començar a revisar el que era més aviat doncs, futbol i bàsquet, no? Que era el que sortia al diari en aquell moment. Ara els diaris la veritat és que també estan molt complets, surt molta cosa, però en aquell moment sortia el regional i el bàsquet i prou, no? Aleshores doncs, vam començar per aquí. Per tant, originàriament el programa era divendres i utilitzant el diari com a font única d'informació, perquè tampoc suposo que els portals de les federacions no estaven tan avançats com ara, que ho tenim tota la xarxa, era el diari l'únic font d'informació. Correcte. Després, doncs, quan ja l'equip va anar creixent, vam tenir una època que ho fèiem els diumenges a la tarda i fèiem en plan més carrusel, no? Teníem un grup de gent molt maca, que després anàvem a sopar aquí al costat i ho fèiem els diumenges, però era bastant cansat i tampoc li acabàvem de treure el suc perquè la gent no la trobaves quan trucaves, perquè estaven jugant encara, etc. No? Fins que ja ens vam passar el dilluns i el dilluns va anar variant d'horaris i de nom, no?
Recordes quants equips parlàveu al principi? Ens comentaves futbol i bàsquet com a esports. Quants equips, més o menys? Sí, jo crec que devien ser això, 14-15. 14-15 devien ser, doncs, compta tots els de futbol, alguns que hi han anat plegant, més els del bàsquet. Després vam incorporar el waterpolo, el Mediterrani, perquè també és dels que sortia al diari, sí. Una miqueta els més coneguts, no? I a partir d'aquí vam anar ampliant. Vull dir que fins la bogeria que tenim ara. Ara tenim, no sé si són 12 o 13 esports, 50 equips, és una autèntica bogeria, sí. Tota la cobertura que fem dels esports als nostres barris. Tècnicament, Jordi, com era aquesta primera ràdio a casa de la família de l'Oleguer? Perquè suposo que no era, ni molt menys, la infraestructura que tenim aquí a Sant Madí. Doncs... Era força diferent, per dir-ho d'alguna manera. Bé, doncs el que hem comentat algunes vegades, segurament heu vist alguna imatge penjada a internet, doncs era una habitació molt petita. A l'inici doncs, hi havia pràcticament una taula de mescles i un micro i un ordinador vell, un tocadiscos, etc. Quan vam aconseguir fer socis i vam enganyar allò que dic jo sempre de bon rotllo, no? Vam començar a enganyar amics de l'escola, vam anar recaptant quotes de socis i amb la quota de socis, doncs al final mon pare que tenia contactes amb el tema del vidre ens va fer un matraquilat, vam comprar les típiques fustes aquestes de paret que van encaixades, vam fer un forat al mig, vam posar el matraquilat, vam anar al xino del carrer Galileu, vam comprar 3 micros nous que valien 6 euros cada micro i ja vam muntar l'estudi una miqueta més com el coneixem ara, no? On tenim ara el control tècnic, doncs vam reproduir el que teníem a casa de l'Oleguer. Era només aquesta habitació i la teníem partida per la meitat, igual que allà, no? Què va significar l'arribada a Sant Madí per la ràdio? Home, ja va ser un pas endavant i a part de que sempre fem en broma, no? Que els pares de l'Oleguer ens van fer fora perquè clar, cada divendres ens juntàvem allà 25 i li fotíem tot el berenar vull dir que al final ens van fer fora. No, evidentment va ser la llibertat de poder doncs, ja començar el nostre aire i començar ja doncs, a evolucionar. Evidentment doncs, primer el mossèn només ens deixava aquí l'habitació aquesta i el despatx. Després doncs, li vam anar demanant, vam anar bullant tots aquests espais. Aquí, per exemple, on estem ara, hi havia aquí un ferro, hi havia un llit de ferro soldat, que no t'explico com el vam baixar, perquè jo crec que allò va ser mític. Per les escales. Vull dir, per les escales, va ser un drama. Vull dir que... I vam anar allò aconseguint espais, fins al que hem aconseguit fins ara, no? Que ja tenim tota aquesta infraestructura. Per entendre'ns la gent que no ha pogut venir als nostres estudis, tenim 2 plantes, el 7è i el 8è. Al 8è tenim l'estudi directe i a baix tenim els de gravació on fem les trucades habitualment abans del programa. Per tant, doncs, aquestes 2 plantes que es van anar aconseguint progressivament a mesura que el mossèn doncs, anava estirant el braç. Penseu que aquí això era, diguéssim, eren una de les cases de mossens que hi havia aquí. Hi havien viscut els mossens, l'únic que quan vam arribar nosaltres feia 10 anys que aquí no hi havia ningú. Només quedava el senyor Planes, que era la persona que s'encarregava del Teatre de Sant Madí, que tenia una habitacioneta en una de les plantes d'aquí del campanar, i el més estava tot deixat una miqueta així de la mà de Déu. I per això nosaltres li vam anar dient al mossèn, escolta, mossèn, tal. També ajudàvem a baix, i el mossèn ens va deixar doncs, anar aconseguint més espais. Més tard arriben les retransmissions del Sants aquí a l'antena de Sants 3 Ràdio amb la Sandra Gallardo i la Georgina Comte. Què ens pots explicar aquests inicis de les narracions en directe? Mira, tinc una anècdota de la promoció última de la Unió Esportiva de Sants perquè estàvem allà parlant amb l'Oleguer i us estàvem veient com ho fèieu vosaltres, no? I jo els deia a l'Oleguer, dic, hòstia, és que ho foten bé, I em deia l'Oleguer, diu, ho fan molt bé, diu, però és que nosaltres no teníem aquests mitjans. Perquè, clar, jo, pensant així una miqueta amb el que fèiem nosaltres, pensa que nosaltres, a Tribuna de Magòria, a dalt de la fusta de la tribuna, hi havia com un endoll de micro que estava connectat a la corrent, diguéssim, a l'oficina de l'encarregat del camp. Vam acabar, doncs, amb un cable, no sé si feia 15 metres el cable, i a la mitja part i al final del partit jo agafava el micro amb el cable i em fotia al mig del camp amb el cable, que els jugadors només entraien al camp i ja es fotien a riure. Vull dir que... I me'n recordo això, que fèiem després, doncs, evidentment, vosaltres, o sigui, teniu una manera de fer superxula i sou uns quants, no? Jo estava allà sol, hola, què tal? Després la Sandra, un dia enganyava la Sandra, l'altre dia enganyava algú del meu club, algun amic, no? Vull dir que anava enganyant gent i anàvem fent la retransmissió. Vull dir que... I era bastant xulo també, doncs, que penjaven les alineacions a la gent dels Sants, penjava les alineacions a la pissarra, llavors t'apuntaves els noms, i la veritat que era molt xulo, però imagina't, la unitat mòbil entràvem a dins del camp de Magòria amb la unitat mòbil,
la posàvem darrere de la grada, perquè clar, la unitat mòbil ara és via internet, no? Sí. Però en aquell moment era l'antena, havíem de moure l'antena, que enfoqui el campanar, perquè si no hi ha cobertura, clar, era tot un espectacle. Vull dir que... Déu-n'hi-do. A veure si podem fer partits al Magòria d'aquí un temps. Tindrem temps més endavant per parlar amb el Jordi de com està el Magòria, perquè actualment l'energia, tots aquests cables que ens dius, no tenim tants... no. Quan m'has dit tribuna, m'he quedat, ostres, tribuna, un camp dels Sants, Déu-n'hi-do, perquè l'energia, el que vindria a ser tribuna, no es pot parlar gaire de tribuna. No, i de fet, doncs, és que clar, Magòria era un estadi de futbol. Aleshores, es troba molt a faltar, primer per l'ambient, pel barri, però és que a sobre és el que diem, era un camp de tercera divisió. Magòria, recordo els Sants de tercera divisió, més o menys fent números per sobre, entre la gent asseguda i gent de peu havien arribat a haver-hi unes 2.000 i pico persones. Això ara és impensable. Això és impensable. Diguéssim, la grada que hi ha energia és de 100 persones. Vull dir que, i de fet el dia de la promoció jo crec que és la vegada que el camp aquest està més ple, i potser n'hi havia 800 o 1.000 més o menys, i la majoria de peu. Clar, pensa que a Magòria era tota la... si aneu ara que hi ha les obres i tal, queda un trosset de tribuna, de graderia, però que era el gol, no? Al fons de la porteria, més tota la graderia coberta. Clar, assegudes sí que hi havia moltíssimes persones, i de peu també. Vull dir que... Canvis que esperem que puguem recuperar. Aconseguir alguna cosa similar. Doncs un cop van començar aquestes retransmissions, anys més tard neix el Districte Esportiu com a tal, amb aquest nom. Per què Districte Esportiu, per titular el programa? Bé, perquè buscàvem un nom que englobés una mica el programa i l'objectiu també tant del programa com de l'emissora. Nosaltres vam anar evolucionant, quan ja teníem coberts Sant Hostafrancs i la Bordeta, vam dir, se'ns quedava curt, i vam dir, volem que la ràdio creixi, volem que això evolucioni, com que teníem els contactes, havíem de fer el seguiment, a poc doncs vam anar contactant amb la gent de la Marina, amb la gent del Poble Sec, i finalment vam dir que si estem cobrint el districte, doncs districte esportiu. A partir d'aquí doncs una mica la idea era de cobrir tots els esports del districte de Sants Montjuïc. Vam fer la prova, vam anar creixent, va sortir bé, i d'aquí també doncs l'emissora també va anar creixent a nivell informatiu, fins que va arribar un punt que per això vam dir Sants de Ràdio, la ràdio Sants Montjuïc. L'evolució d'aquesta ràdio ja fa uns anys. Per exemple, escoltem un programa del 10 d'octubre del 2011, no surt a Jordi Sunyer, sentirem un altre presentador perquè ens expliqui també la importància dels col·laboradors. 10 d'octubre del 2011. Imparable el Jack Sants i imparables els derbis que ens esperen aquesta temporada, derbis que comencem aquest cap de setmana ja amb la primera catalana, un dels més importants que tenim en el nostre districte, entre la Gimnàstica Ibriana i la Unió Esportiva de Sants, i derbi de la tercera catalana en el grup de la mort, que vam dir, entre el Dinàmic Batlló i l'Equipo Ja. D'altra banda... Sí que és el Jordi Sunyer, m'he confós de tall, sí que és el Jordi Sunyer, ja fa 6 anys aquí a Sants 3 Ràdio. Què penses, Jordi, quan sents aquest tall? Ostres, doncs... em reconec. Home, penseu que un dels motius de fer el canvi, no? era que el programa havia arribat a un punt que ni jo podia evolucionar més, perquè ja estava com molt cremat, i jo crec que ja havia cremat totes les etapes, i al programa li faltava doncs, una mica més de professionalització, en el sentit, no perquè no ho fessin professional, sinó en el sentit de donar-li aquest punt extra, no? de serietat, de posar uns talls de música doncs, correctes. Penseu que la gent que em coneix i vosaltres ja sabeu que a part de l'emissora doncs, feia moltes coses. Per tant, jo tenia la sort que tenia els col·laboradors i una miqueta arribava aquí 8-3. Clar, 8-3, entrava a la porta i sort dels companys que ho tenien tot a punt. Llavors jo venia aquí, no havia mirat ni el guió quasi, però com que portaves la dinàmica de sempre, mirava la ronda de resultats, de memòria sabia de cada setmana una mica el que havien fet les competicions, més els contactes que tenia, i tiràvem endavant el sumari, i els companys pam anaven fent les trucades, i anaven fent. Vull dir que una mica era seriós, però tot anava una miqueta en funció del coco meu.
Sentim ara un dels col·laboradors del programa el 2013, ja 16 de setembre, perquè Jordi Sunyer no estava sol. Al capdavant la repte tenia altres col·laboradors. Benvinguts una temporada més al Districte Esportiu. Comencem un any més compartint la mateixa passió, l'amor per l'esport i, el més important, l'amor per l'esport de barri. Aquest any continuarem amb el mateix objectiu: arribar a tots i a totes i poder donar la major difusió a cadascun dels equips del nostre districte. Fomentar els esports minoritaris, l'esport femení, activitats esportives serà el nostre objectiu, com també el que disfruteu durant una hora i mitja. Era el primer programa de la temporada 13-14, el 16 de setembre. Jordi, un dels col·laboradors que va estar força temps aquí a la casa. Sí, penso que és l'Oriol, que de fet va ser el primer relleu que vam intentar fer en el districte esportiu, perquè jo és que no donava l'abast en el sentit de temps, no? I va ser el primer relleu que vam fer post Jordi Sunyer, no? Va anar molt bé, fins que també al final el que diem, no? De les dificultats també d'estudis, etc, doncs veu entrar vosaltres, no? Però en aquest sentit deixa'm dir que jo he fet de presentador i he liderat una mica el tema, però val a dir que ha passat un fotimer de gent per aquí i que ha estat fent seccions i que ha estat fent la feina real, no? Perquè al principi de començar el districte esportiu sí que m'ho feia tot jo, entre cometes, no? Amb la Sandra, potser, i la Georgina i algú més, però després amb el temps doncs tota la gent que ha estat al programa ha sigut realment qui ha tirat endavant i ha fet la feina bruta, perquè són els que trucaven a la gent abans d'hora, són els que ho tenien una mica tot en marxa, no? Un munt de col·laboradors els que han passat per aquesta casa, i també neix ja fa uns quants anys la Festa de l'Esport de Sants Montjuïc al juny, per commemorar tots els campions guardonats de la temporada als nostres barris. Com apareix la idea de poder fer com una pilota d'or, entre cometes, de Sants Montjuïc? Primer perquè nosaltres sabeu que tenim la idea de poble, i per tant doncs, com tots els pobles tenen la seva Festa de l'Esport, i per tant nosaltres ja sabeu que Sants Ter Ràdio doncs l'enfoquem com a la ràdio dels nostres barris i com a ràdio del poble, no? I per tant doncs havíem de tenir una Festa de l'Esport. Això per començar. Després va sorgir la idea perquè, clar, durant tot l'any tu et parles amb gent pel telèfon però que habitualment no els veus, i per tant els coneixes per la veu i clar, parlant amb la veu vam dir, ostres, aquí hauríem de fer alguna cosa almenys un cop a l'any per veure'ns les cares, conèixer-nos, no? I fer una trobada. El que diem, sembla que va ser l'any 2000, vam agafar, teníem un conegut, va obrir una botiga d'esports, el vam enganyar, va patrocinar la Festa de l'Esport, vam fer la primera Festa de l'Esport aquí baix a la Sala Nova, una pancarta, uns trofeus, bueno, va estar correcte. A partir d'aquí vam descansar l'any següent i ja sí que vam arrencar la Festa de l'Esport tal com la coneixem ara, que igualment ha anat evolucionant al mateix nivell que ha anat evolucionant el programa, no? Doncs aquest era el comiat de la Festa de l'Esport del 2011, ja fa 6 anys. No marxeu, que no s'ha acabat. Home, no, els de l'escenari podeu marxar, un minut més només. Home, no us pensàveu que faríem parlar a tothom i no parlaríem a l'equip de Sants Ter Ràdio del districte esportiu? A veure, res, a la Paula, l'Albert, el Jordi Lozano, que està cada dilluns fent de tècnic, com deia abans el Josep, el nostre director Oleguer, l'Alba també, que ha estat amb nosaltres, el Ferran, que ha estat també mitja temporada. Doncs gràcies també una miqueta a tots nosaltres, i amb la vostra col·laboració hem pogut estar tots els dilluns doncs, passant informació a tot el districte. I per tant doncs, és una labor que em penso que és un orgull per nosaltres, i res més, agrair-vos la vostra tasca també, i esperem que l'any que ve podem continuar creixent amb més equips. El que no sé ja si podrem créixer amb més hora de programa, però bueno, intentarem fer-ho. Moltíssimes gràcies, i ara sí que podem anar aquí a fer el pica-pica. També el pica-pica per cloure la Festa de l'Esport, que mai falla. Aquí el tall ja és de final de festa, El tall és de... No, i a més és el que dèiem, com que portàvem tants anys, ja et coneixes a tothom, i una mica estàs com a casa teva. Aleshores, un cop ja has fet la cerimònia, ho has fet seriós, tal, i ja estàvem fent, diria, la foto de família, doncs
ja vaig parar com si estigués a casa meva, que és el que feia habitualment. Aquesta és la trajectòria de 20 anys de ràdio. Ara volem conèixer més en profunditat com vivia el Jordi Sunyer al programa. Test ràpid, Jordi Sunyer. Què era el que et feia més mandra de fer el districte esportiu? A trucar a la gent. La ronda de resultats. O sigui, un cop la tenia, cap problema. El problema era trucar, fer la producció. Un moment en què ho passessis malament en directe. Ostres, bueno, doncs potser quan trucàvem a algú i sonava i teníem dues trucades a la vegada i esperàvem i tal. Jo crec que és el moment que més d'allò, o quan dèiem alguna cosa millor que no era del tot correcta, no? Perquè parlaves amb un delegat, per exemple, t'explicava la seva versió i després resulta que t'enteraves que era mentida, que havien liat, o sigui, alguna vegada que hi havia hagut alguna allò tangana que dèiem nosaltres i et parlaves amb el delegat i no, partido perfecto i tal, i després veies al diari tangana, el campo de no sé què, vale, perfecte. Doncs això era el que més cosa feia. Una frase que recordis de fora d'antena, en el moment en què es tallen els micros, que sempre hi ha converses. Aquí a l'estudi, una frase que recordis. Ostres, no ho sé, una frase... No ho sé, ara m'agafes així... En fred. En fred, perquè dèiem tantes animalades que pensava que aquí ballàvem i tot, quan el micro estava... o si no, o depèn del que t'explicava algun delegat o algun d'allò, doncs també feies broma, no? Vull dir que no ho sé, moltes animalades. No ho sé, no tinc cap ara frase així per dir-te clarament. Una cagada en directe. Cagada en directe? Moltes. És que cada setmana fèiem moltes liades. És que això m'hauria d'haver preparat. Una cagada en directe? Doncs lo típic, dir hola, Pepito del Jack Sands. No, que soy Antonio del Batlló. Ah, vale, pues nada, venga, pues ¿cómo estás? Pues pasamos otra vez. Saps, canvies de secció, no? I estàs fent futbol, no t'agafen el telèfon, el tècnic o el de producció doncs segueix trucant igualment, llavors et truca l'altre i no t'entens des de la pantalla, no? des de la peixera no t'entens i no dones pas i resulta que t'han trucat el que havies trucat abans. És un clàssic. Quin és el millor record que tens dels anys que vas estar aquí fent el districte esportiu? M'ho passava de conya. Al final una mica, com que portaves molt de temps i tal i anaves molt atabalat, doncs feia una miqueta de mandra, diguéssim, el fet de fer tot la producció, però un cop m'asseia aquí on estàs tu, doncs disfrutava com un camell, i a més com que és diguéssim, ja està tot rodat, ja sortia tot rodat, doncs m'ho passava molt, molt i molt bé. Els companys, ens hem fet un fas de riure increïble, amb els comentaris, amb les cançons, amb les seccions, vull dir que tot, en general, el record és brutal i després la gent, evidentment. Completa la frase. El districte esportiu és... És el referent dels esports de Sants Montjuïc, és el millor programa d'esports de la ciutat de Barcelona i continua sent-ho, estem creixent encara més i no tenim ningú que ens arribi ni a la sola sabata. Així ja us ho dic així de clar. Abans que nosaltres siguéssim el que som ara, hi havia Ràdio Gràcia, que tenia un programa d'esports semblant, però ara mateix, a dia d'avui, en tota la ciutat, no hi ha res com això. 8:45 de la nit, i ara, Jordi, t'hem preparat un experiment, si acceptes el repte. Ja m'esteu fent folla, Tenim la sintonia de fa un temps de quan tu presentaves el programa. La proposta és, apaguem micros, posem cinto, tot teu, comença el districte esportiu com si fossis avui dia el presentador, 30 segons, a veure què diries, com et sentiries en reviure els moments inicials. Com ho veus? Perfecte. Doncs vinga, som-hi, sintonia. Tenim resultats o no? Tenim, si vols en tenim, per aquí tenim la ronda de resultats. 8:45, sintonia, i en Jordi Sunyer comanda el districte esportiu. Cada dilluns a partir de les 8 del vespre tens una cita amb l'esport dels nostres barris al districte esportiu. Bona tarda i benvinguts una setmana més al districte esportiu. Cap de setmana mogut, resultats a dojo
i sobretot derbi molt i molt mogut, derbi sencenc entre el Collblanc Sants i el Mercat Nou Magòria. Pel que fa al basquetbol, el nostre equip referència, el Jack Sants, torna a ensopegar i segueix relegat a la cua de la classificació. Tot això i moltes coses més, tot seguit aquí al Districte Esportiu. A continuació, la ronda de resultats. Molt bé, jo crec que superat amb nota l'examen. Revivint els vells temps al Jordi Sunyer aquí al capdavant. Pensa que ara no tinc al cap, diguéssim, com estan els equips. Si no t'hagués fet aquí el tema... No, jo crec que podem aprovar amb nota aquest experiment fugaç. Jo crec que... Van haver diverses etapes perquè quan va sortir, per exemple, el Basté, que sortia feia els rotllos aquests, no?, que sortia, doncs també va haver una etapa que em preparava, diguéssim, l'entradeta ben feta i feia reflexions profundes i aquests temes. Però bé, no? En principi una mica la idea seria aquesta. Guillem Favo. Això de presentar el districte esportiu és com anar en bicicleta, eh? Una vegada ho has fet, has après, ja ho pots fer en qualsevol lloc i qualsevol moment. No, res, aquesta evolució, no?, que també, la veritat és que és agraït el programa del districte esportiu perquè l'activitat esportiva aquí al districte és impressionant. És a dir, hi ha una quantitat de clubs i d'entitats en moltíssims esports, és a dir, no només futbol, bàsquet, futbol sala, també tenim waterpolo, tenis taula, petanca, etc. Per tant, és agraït fer el programa perquè, clar, si tu fas un programa d'esports i veus que l'activitat esportiva no és gaire animada, per dir-ho d'alguna manera, doncs potser et frustra, però veient que cada any pots afegir més equips, més entitats, això jo crec que és molt agradable d'escoltar. Era una de les objectius, i després sobretot vam fer també una temporada que incidia molt amb l'esport femení. Llavors ja va ser, quan vam posar l'esport femení, no, diguéssim que va ser la cirereta, perquè clar, resulta que doncs, a bàsquet, al BAM, que hi ha un munt d'equips femenins, ara futbol sala, per exemple, també, però no tant. Va haver un moment que el Sants tenia futbol sala, el Magic Sants, llavors el Sansur, hi havia molts equips de femení també de nivell de futbol sala, i va ser una fita molt important incorporar també tots els resultats de l'esport femení. Doncs són 20 anys de districte esportiu aquí a Sants 3 Ràdio, comentant-ho tot plegat amb en Jordi Sunyer. Abans de deixar-te marxar, Jordi, que sé que ens estem allargant molt, volíem parlar una mica del Mercat Nou, que és a la teva ocupació actual com a president. Sentim primer el que ens deies el 18 de setembre, en el primer programa de la temporada, amb la valoració, diguéssim, la prèvia d'aquesta nova campanya, els objectius que s'havia de marcar al Mercat Nou per aquest curs 17-18. I arribar el més possible. Tenim un equip per estar a la part alta, però haurem de veure com és el grup per veure si podem pujar. De moment l'objectiu és disfrutar i fer un equip compacte. No tenim l'objectiu de pujar directe, així de primeres pujar, sinó que anar a partit a partit anar fent i ja veurem a veure com es desenvolupa. L'objectiu aquest és treballar el grup de joves i fer un bon bloc. Portem ara ja 3 mesos de competició. Com va aquest objectiu? Doncs molt realista, és el que comentàvem, no? Que tenim un equip molt jove que s'està formant, estem molt contents, però al ser un equip molt jove i que s'està formant, doncs en fan de fredes i de calentes, no? Com per exemple doncs, empatar contra el líder i després anar contra un dels que va per sota nostra i punxar. Doncs perquè aquell dia doncs, estàvem pensant en una altra cosa. Però a nivell de futbol estem molt contents, estem evolucionant molt, juguem molt bé i també sí que ens falta una mica d'encert, però en aquest sentit el primer equip estem molt i molt contents, més que res pel futur que ens pot esperar. Si no es trenca aquest projecte que hem iniciat aquest any, és allò que et genera bones sensacions. Ara mateix sou 8ens a la quarta catalana del grup 16, vau caure, ho dèiem al principi, al derbi contra el Collblanc 2-1, com va anar el partit del cap de setmana? Doncs el que dèiem és un camp complicat perquè és un camp molt petit i aleshores doncs, aquest equip va començar molt malament la temporada, ara sembla que ha reaccionat, partit molt igualat, vull dir, es van avançar ells, al cap d'un moment vam tornar a marcar nosaltres, ens van tornar a fer el gol, partit de moltes ocasions, i al final doncs, es van endur la victòria a la gent del Collblanc Sants, que també doncs, des d'aquí els enviem una salutació, que són molt, molt amics. I és això, hem punxat 2 o 3 partits contra rivals directes que segurament estem per sobre d'ells a nivell doncs, futbolístic, però no ha pogut ser i ara estaríem entre els 5 primers, no?
però aquest any no tenim... La idea és aquesta, és anar construint, anar fent pinya, hem anat incorporant també algun que altre jugador doncs, que ve d'una categoria més bona, el típic, com que hi ha bon ambient, hi ha gent jove, la típica, Pepito, vente a jugar, y el Pepito viene porque hay buen ambiente y estava cansado de jugar en preferente, per dir alguna cosa, no? I ho estem fent i em fa molta il·lusió, i el que em fa molta il·lusió també és el futbol base. Ara t'anava a preguntar pel futbol base. Què destaques de futbol base aquest tram inicial de la temporada? Com us he comentat algunes vegades, ja fa temporades que estem treballant molt bé. L'any passat va ser un èxit de temporada i aquest any l'estem continuant. Tenim des dels més petitets fins als més grans, sobretot els equips A, diguéssim, que estan lluitant per estar entre els 5 primers. Llavors això és una il·lusió, ja no per la posició de la classificació, que simplement és el resultat del treball, sinó perquè s'està treballant molt bé. La prova la tenim que el Benjamí, per exemple, que patíem perquè vam pujar l'any passat, doncs ha estat tranquil·lament a la mitja taula sense patir, i infantil A, juvenil A, alivià, estem allà entre els 4, 3, 2 primers i jugant molt bé. Aleshores doncs, també és un motiu d'orgull, no? Que la feina que es fa bé. Un club amb salut de moment al Mercat Nou. Ja per acabar, Jordi, un dels aspectes cabdals aquesta temporada és el Magòria. Abans en parlàvem. Què hem d'esperar de Magòria aquesta temporada? Doncs mira, de moment estem esperant alguna notícia del districte. Aquesta és el que hem d'esperar. Hem fet tot el que havíem de fer, hem presentat totes les idees que havíem de fer i ara estem esperant doncs, que ens diguin el què. En el sentit doncs, que estem esperant que ens presentin ja una idea, un projecte, una idea. Nosaltres hem exposat el que volem, s'han fet algunes reunions concretes i l'última notícia que tenim és que es va fer una reunió de tècnics de l'Ajuntament, de tots els àmbits, perquè aquí a Magòria, doncs, a part del tema esportiu, doncs, hi haurà altres àmbits, i estem esperant les conclusions d'aquesta reunió i el que volem és que ens presentin ja una idea, no? Una idea, un projecte o alguna cosa que puguem ja valorar. Tenim converses amb tots els equips, no només de futbol del barri, que són els que estem doncs, lluitant per recuperar Magòria, i esperem que començat l'any tinguem notícies fresques, si no haurem de produir-les. Al juny teníem aquí als estudis l'Albert Dausedes, l'aleshores conseller d'Esports, que ens deia això sobre el que passaria un cop passat l'estiu. El full de ruta que hem traçat preveu que, tornant de les vacances, passat l'estiu, passades les festes de Sants, per entendre'ns, començar a treballar en la definició de les 3 tipologies d'equipaments. Pel que fa a l'equipament esportiu, que és el que més em pertoca a mi, el compromís que ja hem adquirit i que repeteixo aquí als micròfons de Sants 3 Ràdio, és seure amb la taula d'esports, el secretariat i les entitats de Sants i la Bordeta i treballar conjuntament, vull remarcar el conjuntament, en la definició d'aquests equipaments. Sabem que tenim 11.100 metres quadrats disponibles. Entre tots hem de fer que Magòria sigui no només el gran equipament esportiu de Sants Montjuïc, sinó l'enveja de tots els barris de Barcelona. El resultat d'aquest treball, juntament amb la definició dels equipaments dotacionals i assistencials que es configurin, faran que l'Ajuntament encarregui la redacció del projecte i el pla. Val a dir que l'Albert Dausedes ja no és conseller d'Esports, fruit de la ruptura del pacte a l'Ajuntament de Barcelona entre el PSC i Barcelona en Comú. Estem pendents, crec, de saber quin serà el conseller d'Esports a partir d'ara. No sé si aquest... No, ja ho sabem, diguéssim, és el Joan Sant Romà, que és qui hi havia abans de que entressin els socialistes, no, diguéssim, a l'equip de govern. Aquest canvi a l'equip de govern generarà més lentitud en el procés de Magòria? Ens temem que sí, però com que és una cosa que estava engegada i que estava tirant endavant, se suposa que es continuarà, no? Perquè també aquí hi participa l'IBE, que és l'Institut de Barcelona d'Esports, i per tant doncs, esperem que això continuï endavant. És el que diem. Nosaltres, com bé deia aquí el Dausedes en aquesta entrevista després de començar la temporada, estem esperant ja que ens presentin alguna definitiu. Per tant, el que comentava aquí l'Albert Dausedes, encara no s'ha produït aquestes reunions per començar a definir els usos de l'equipament. L'última notícia que tenim és que s'han reunit els tècnics dels diferents àmbits de l'Ajuntament, però amb entitats no. I a partir d'aquí no sabem res més. Vull dir que esperem notícies i esperem les notícies fins a final d'aquest mes. Si no, doncs quan tornem al 2018 doncs haurem de generar les notícies. Sou optimistes, però, de cara a Magòria? Bueno, som optimistes, però realment com que coneixem el funcionament de l'administració, doncs no perdrem ni un minut en el sentit doncs, de que farem el seguiment i farem força, perquè sabem que si no fem força doncs l'administració es relaxa i passa palabra.
Passant 2 minuts de 3:45 de la nit, tanquem ja l'entrevista amb en Jordi Sunyer. Jordi, un plaer tenir-te aquí als nostres estudis. M'ha fet molta il·lusió. I ara, el plaer és tot nostre, molta sort aquesta temporada amb el Mercat Nou i que sàpigues que aquí tindràs sempre les portes obertes. Moltes gràcies, i ja us ho he dit a vosaltres personalment, però aprofito per dir-ho en antena, que estic més que orgullós del relleu que tinc i que heu fet el plus que a mi m'agradava, que pensava i que em tenia al cap doncs, que necessitava el programa, i per tant és un orgull que heu agafat el relleu i que continueu igual, que evidentment hem de seguir creixent cada any, i ho estem fent i som imparables. Doncs en nom de tot l'equip t'agraïm aquestes paraules, Jordi. Marxem amb l'entrevista, continuem després, però d'aquesta entrevista marxem amb la cançó que van fer la temporada passada amb el Pol i el Guillem per commemorar els 20 anys del Districte Esportiu, el Jordi Sunyer, que ja flipa amb aquest hit. L'esport no mor mai. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.